Per segon any, la regidoria de Participació, Ciutadania i Transparència, que encapçalem des de l'Esquerra Republicana a Reus, hem convocat un procés de pressupostos participatius que han tornat a estar un èxit d'implicació de la ciutadania que han volgut intervenir en la governança de la ciutat. En el programa municipal d'Esquerra Republicana per les passades eleccions portàvem precisament els pressupostos participatius i des que vam entrar a govern amb la regidoria de Participació, Ciutadania i Transparència, el que hem fet és desplegar-los i dur-los a la pràctica. Per tant, hem complert amb el que portàvem en el programa municipal. Compleix així la nostra visió republicana de com entenem la democràcia, en el qual la ciutadania realitza i du a terme els seus drets i deures en la governança de la ciutat. Els pressupostos participatius són una demostració que quan la ciutadania veu una ocasió per poder donar la seva opinió i que aquesta sigui escoltada i tingui conseqüències pràctiques, hi participa, perquè d'aquesta manera contribueix a la governança de la ciutat, contribueix en el debat democràtic, en el contrast d'idees, d'interessos i d'opinions, i entre tots plegats fem un Reus millor.